La capsa ha estat l'escenari escollit per l'actuació de les Princeses Barbudes. El grup musical ha presentat el seu disc Sempre de Vacances, que integra 11 cançons que expliquen la vida de les oranetes des de com fan el niu fins als seus viatges i cants. Avui hem presentat el disc Sempre de Vacances, que és un disc que parla de la vida de les oranetes, dels seus viatges, dels que mengen, de com crien, de què fan, com fan el niu, com les plomes, tot el que una persona es pot preguntar sobre les oranetes. Doncs nosaltres ens ho vam preguntar un dia i n'hem fet cançons, i avui hem presentat aquestes cançons aquí a la capsa. Amb instruments de joguina, les Princeses Barbudes han interpretat cançons d'estètica pop. Quan vam començar amb aquest projecte de les dues Princeses Barbudes, doncs ens van venir tot d'instruments de joguina a casa, i vam dir, ostres, per què no ho fem amb això? I va ser com una descoberta de sons diferents i de manera de tocar, perquè nosaltres som músics de professionals que toquem instruments de veritat, diguéssim, i llavors ens hem hagut de fer un treball molt gran de buscar quins instruments van bé per tocar, quins estan afinats, quins no, i llavors donar tot el projecte i tot el concert un so molt particular, que de la vegada també agrada molt a tots els nens que venen a veure-ho, perquè són instruments que tenen a casa. La música de les Princeses Barbudes ha estat ben acollida pel públic que ha gaudit d'un matí familiar i musical. La veritat és que sí, que no sabíem ben bé si venir o no, perquè a vegades els concerts amb molta gent i la música molt alta ens atabalen una mica, perquè hi ha un altre petitó a la família, i, però la veritat és que ha sigut molt agradable, l'ambient molt tranquil, no hi havia massa gent i això també ha ajudat a que el clima estigués molt relaxat, però a la vegada com a molta marxa tota l'estona, no? Un equilibri molt ben trobat. Les cançons molt divertides, però a la vegada eren tranquil·les també. Les cançons, la veritat és que, vaja, expliquen coses de les oranetes, aprens coses de les oranetes, però és que a més estan fetes de manera molt divertida i que poden agradar tant a grans com a petits. Fantàstic, divertidíssim i, a veure, superbé. Ja els coneixíem, de fet tenim els seus discos i havíem estat en un altre concert i els nens se la saben de memòria, o sigui, fantàstic, ens ho hem passat molt bé. Les Princeses Barbudes han fet ballar tant els més petits com els més grans.